Bona vesprada, ja recta final de la collita valenciana. Anem a presentar els 3 últims llibres dels que hem portat a esta Setmana del Llibre en català del País Valencià. La taula i els llibres que anem a... la taula en general, la taula redona que anem a mantindre, gira al voltant de la biografia i al voltant dels dietaris, d'aquest gènere tan nostre, quan me referís al dietari. Moltes vegades se diuen que si el País Valencià en literatura és algo, perquè és un país de dietaris. Això diuen alguns crítics. Però, sobretot, el que tenen en comú, hi ha un dietari i 2 biografies de 2 autors i 2 personalitats molt diferenciades i molt concretes. La biografia és un gènere molt interessant i el País Valencià encara no està lo suficientment desenvolupat. El País Valencià necessita contar la història dels seus homenots, dels seus personatges, dels seus personatges protagonistes de la història, de les seues personalitats. I així vos hem portat 3 que són molt interessants i segur que vos faran gaudir de moltes hores de lectura i d'una lectura fantàstica. Comencem presentant a Esther Vizcarra. Esther Vizcarra va néixer en Mollet del Vallès, ha exercit del periodisme durant vora 40 anys, més de 30 al Alcoi, on va trobar estabilitat professional al periòdic Ciutat d'Alcoi, després d'haver-se iniciat a Mundo Diario Barcelona. Al rotatiu Alcoià va assolir llocs de responsabilitat i va coordinar el suplement cultural La Casa del Pavo i la direcció de la revista Ciutat Setmanal, fins que la crisi de la premsa te va deixar un poc aparcada com a molts periodistes. Ha coordinat el reportatge, l'entrevista, la crònica, la crítica literària, la crítica d'art, a més de publicar centenars d'articles de fons i compaginar tot això en tasques periodístiques en diversos mitjans. Canal 9, Radio Zeta, El País. Va rebre el Premi Capep de periodisme d'Escola Valenciana l'any 1992. És llicenciada en Ciències de la Informació i ha anat avançant i ampliant la seva formació en màsters universitaris, com un màster universitari en Societat d'Informació i Coneixement, i té 2 diplomes en estudis avançats en periodisme i antropologia social. Esther, una periodista de primera línia, ve a presentar-nos un autor desconegut per al gran públic al País Valencià i possiblement també desconegut per al públic català en general, com és Joan Valls. I se'l presenta en un llibre biogràfic, com és Enterreu-me en batilles sabatilles, biografia novel·lada del poeta alcoià Joan Valls i Jordà. Un poeta que estaria a la mateixa altura, ja que és contemporani de Vicent Andrés Estellés, Esther? Per suposat que sí. I a més hi ha, és a dir, no és perquè ho digui jo, és a dir, hi ha una cosa que ho deixa ben clar per part dels estudiosos que han treballat el que és l'obra de Valls, no? I és que l'any 1982, quan per fi es va introduir la poesia valenciana als plans d'estudis del batxillerat, els que van entrar van ser 3 poetes: Xavier Casp, Vicent Andrés Estellés i Joan Valls. És a dir, que no és jo que el vulgui valorar, és que l'han valorat els estudiosos i l'han posat en el lloc que es mereixia. El que passa és que ho van fer a la millor un poquet tard, no? És a dir, ja portava moltíssims anys treballant. Anem a introduir a Joan Valls. Qui era Joan Valls? Doncs Joan Valls era un poeta que va néixer a Alcoi l'any 1917, que per tant pertany a aquella generació de poetes que es van formar durant la República, van madurar durant la Guerra Civil i van patir el primer franquisme. La diferència entre Joan Valls i els altres, i pel qual durant moltíssim temps va ser desconegut fins i tot de molts estudiosos i que realment no ha arribat a arribar al gran públic, està en que mentre Vicent Andrés Estellés estava a València i a més era periodista, que tenia una manera de difondre's ell mateix, Xavier Casp també estava a València i a més tenia una editorial junt amb Miquel Adlet, no? Jesús Giner era filòleg, Carles Salvador també tenia el seu àmbit. Joan Valls estava en una petita ciutat de províncies
de la muntanya a la cantina, que quan diem muntanya ja sabeu quin tipus de carreteres hi hauria per arribar fins allà, amb molt poca manera de sortir d'allà, i que a més era un home que era autodidacte. De fet, és d'aquells xiquets que van estudiar fins als 12 anys i als 14 anys, com que no li trobaven altra feina, perquè ara us diré per què, li van buscar una feina d'oficina i el van posar d'aprenent de comptable. Després va ser comptable tota la seva vida i clar, em direu que Martí i Pol també era comptable, en una fàbrica igual que ell, però no és el mateix, perquè mentre aquí el que és la llengua es valorava moltíssim, al País Valencià la llengua es valorava poc. Ell tenia la sort de viure en una ciutat en la que la llengua es parlava molt i per tant ell tenia molt ben interioritzada la llengua, però hi havia molt poca consciència literària, hi havia molt poca consciència cultural en català, molt poca. Clar, això ha afegit a que en els anys 70 es va produir el que es va produir, la famosa batalla de València, en què hi va haver una sèrie de gent que va intentar fragmentar la llengua, i el fet de posicionar-se ell en defensa de la unitat de la llengua també va contribuir a que es trobaren molts més problemes. No és el mateix la situació d'un poeta aquí, a Catalunya, que un poeta allà al País Valencià. Davant d'una situació especial en ell. Especial, a més això, és a dir, bé, podem dir que ell tenia un altre problema, diguem, que és que ell va tenir una malaltia infantil que li va deixar importants seqüeles. Llavors, Joan Valls era un home que tenia una estatura d'un xiquet de 10 anys, amb una deformació a l'esquena important i, per tant, amb unes dificultats físiques. Ell viatjava poc. És a dir, és un home que l'única manera que va trobar de difundir la seva poesia va ser presentar-se a concursos. I, de fet, en va guanyar moltíssims. Va guanyar un centenar de concursos a tot arreu. És a dir, Catalunya, València, però també les cases catalanes d'Uruguai, de qualsevol lloc. Però només va recollir els premis que tenia més a la vora, perquè ell no viatjava. De fet, sí que una vegada va intentar sortir d'Espanya, que va ser quan va guanyar un premi a Perpinyà, i llavors es va trobar amb el problema de que li van negar el passaport. Per què li van negar el passaport? Perquè la policia encara tenia la seva fitxa de quan va estar a la presó després de la guerra. Li havien tret els antecedents penals a finals dels anys 50, li havien suprimit els antecedents penals, però la policia encara no se n'havia enterat i li van negar el passaport. Va ser l'única vegada que va intentar sortir d'Espanya. Clar, la seva difusió era molt relativa. Fins i tot ell va guanyar premis importants, és a dir, en els anys 60 ja va anar per als premis importants. I va guanyar 2 vegades al Ciutat de Barcelona, va guanyar el Premi Poesia de València, va guanyar el Premi Ciutat de Parma, i ell, quan va guanyar el primer Ciutat de Barcelona, es va veure el cel obert, va pensar, ara les editorials em voldran, que fins ara les editorials, fins aquell moment les editorials no el volien. Doncs no hi va haver manera, Quan va preguntar quan es publicaria el llibre, aquí a Barcelona li van dir que s'havia perdut el costum de publicar els llibres premiats. Va pensar, bé, no passa res, alguna editorial catalana el voldrà. Doncs va ser una peregrinació per totes les editorials catalanes i no hi va haver manera de publicar-li el llibre Paradís en blanc, que és un llibre preciós, que havia guanyat el millor premi de poesia del país, i que no li publicaven. Només ja molt al final de la seva vida, ell va morir l'any 89, va ser quan van començar a publicar-li alguna cosa les editorials. Clar, la seva difusió era poca. Per això la gent, el poble, no el coneixia. I la veritat és que s'ho mereixia, perquè us asseguro que els seus llibres són una delícia. Té de tot, és a dir, té llibres molt intimistes, llibres molt personals, però que, diguem,
no sé, que parlen més de lo que és l'essència de l'home. Té, a més, de fet, vull dir, aquesta és la poesia d'altura, però després ell té sainets populars escrits en vers, té poesia satírica que publicava als diaris, no sé, tota classe, és a dir, té com en diu, nadaletes d'aquestes de Nadal, de les que quan passa la cavalgata les tiraven pel carrer, té moltíssima cosa, perquè era un home molt prolífic. Era un home que, com a anècdota, diré que estava sempre escrivint poesies. Ell anava a un bar i havia dinat bé, no? I agafava un paperet i escrivia una cosa que jo no sé si la recordaré, però es diu: després d'estafartanar, li demanem al bar romà que mos gira 30 dies, no sé, una cosa així, però molt, és a dir, molt que escrivia poesia cada dia, o escrivia madrigals a una noia que li havia servit una tapa en un bar i li donava el paperet perquè se'l guardés. Dic que, a més era un home d'un gran ingeni, és a dir, era molt apreciat per les seves sortides, és a dir, quan estaven entre amics, no? Però la gent d'Alcoi no llegia els seus llibres. De fet, la cançó de Mariola, que va ser el seu primer llibre, no en va vendre ni un a Alcoi. Els va vendre tots a València i va ser quan els valencians el van descobrir d'alguna manera, perquè se'n va anar de viatge de nòvios, va casar, se'n va anar de viatge de noces, i baixant del tren a València va agafar 10 llibres i els va deixar en una llibreria que hi havia davant de l'estació. I quan va tornar del viatge de noces va trobar una carta al Alcoi que deia: escolti, enviï més llibres. I tota l'edició la va vendre a València. I va ser quan Carles Salvador el va descobrir, quan el va descobrir Xavier Casp, quan el van descobrir Adler, tota aquesta gent el van descobrir. I era una persona que ells el valoraven i que d'alguna manera el tenien en compte, però clar, no estava a València, no participava de la vida cultural interna de la ciutat de València. I d'ahir a una biografia novel·lada. Exacte, d'ahir a una biografia novel·lada. La biografia aquesta, jo el que he volgut fer és intentar que la gent més jove, i quan dic jove no vull dir nens, vull dir gent adulta, però gent que no ha conviscut amb Joan Valls en el seu temps, pugui arribar a ell. Llavors el que he fet és explicar una mica tot l'anecdotari de la seva vida, tota la seva peripècia vital, tot com li va anar amb això de vendre llibres i no vendre llibres i totes aquestes coses, sobretot a través de les coses que he considerat més entretingudes, els problemes que va tenir per publicar l'obra completa, tot això. Perquè pensa que si la gent troba entretingut el llibre, si la gent el llegeix, a través d'aquest llibre de la seva vida pot arribar a la seva poesia. I una cosa que m'agradaria dir, si tinc temps, és explicar el títol. Enterreu-me amb batí i sabatilles. Aquest títol és part d'un dels seus poemes i el que ve a parlar-nos és que era un home, en realitat era un home molt senzill, que estimava molt la vida tal com la vivia ell cada dia, anar a un bar, prendre's una copeta, fumar un puret mirant per la finestra, cosetes d'aquest tipus. Jo el vaig conèixer l'any 81, i no vaig tenir la sort de poder viure amb ell, conviure amb ell a la ciutat d'Alcoi més temps, perquè va morir el 89 i els 2 últims anys ja estava molt malalt, és a dir, a la millor van ser 5 o 6 anys, li vaig fer unes quantes entrevistes i realment era un home que el primer que feia era interessar-se per tu, pel que feies i per com t'anava la vida al Alcoi. I aquest poema on està el vers, jo trobo que és un poema molt bonic i us el llegiré almenys el tros que he posat dins del llibre, perquè el llibre és tot peripècia, però també hi vaig posar petits trossos de poemes perquè la gent vegi el que escrivia. Aquest poema diu així: que l'adeu siga sense cap problema. Sempre he volgut al meu camí aquest lema: tindre a mà les boneses més senzilles. Sols demane un lligam d'intimitat. Quan muira, no voldria anar mudat. Enterreu-me en batí i en sabatilles. Moltes gràcies.
I de la biografia novel·lada de Joan Valls, d'un poeta d'Alcoi, desconegut malauradament per al gran públic, a un altre poema, a un altre poeta, però canviant de comarca, canviant de l'Alcoià, se n'anem a la Safor. I presentem O Dietaris inèdits de Joan Monjo, i que millor per fer-ho que el seu editor, Juli Capilla, de Lletra Impresa, que és l'editorial que ha recuperat els dietaris de Monjo, els dietaris inèdits, exactament igual que la biografia novel·lada de Joan Valls. Monjo, més de 10 anys que es va deixar, un poeta interessantíssim, un narrador interessantíssim i també 10 anys que s'ha oblidat. Efectivament, hauria estat molt millor que haguera vingut l'escriptor, Joan Monjo, i efectivament va morir fa 10 anys, i això explica en gran mesura el que li va passar també a Joan Valls, que ha passat una miqueta a l'oblit. En 10 anys sembla que la gent se n'ha oblidat, i nosaltres com a editors, tant Mercè Climent com jo, vam tenir l'oportunitat de complir un encàrrec de l'Arxiu de Gandia per a recuperar alguna cosa que fora interessant des del punt de vista dels lectors actuals de Joan Monjo. L'encàrrec era tot un repte perquè Joan Monjo era allò que en diuen un artista desastre, despreocupat dels seus mateixos papers, i clar, vam escorcollar a l'Arxiu de Gandia, que és una ciutat del sud de València. Vam trobar de tot perquè era grafòman, un grafòman empedreït, feia poesia, feia narrativa, feia dietarística, i el que ens va semblar que podia tindre una coherència i una seguida, una certa freqüència en el temps, va ser la dietarística. Recopilem tots els dietaris que va escriure des de l'any 78 fins al 2006. Són molts anys de dietaris. Ell mateix, al pròleg, diu que n'ha perdut molts i que fins i tot ha tirat coses, perquè tenia una certa mala relació amb la literatura, una relació d'amor i d'odi. I nosaltres hem fet aquesta recopilació. Joan Monjo és un autor importantíssim, juntament amb persones com Josep Piera, Ignasi Mora, Ferran Cremades Gerlandis, Jaume Pont, en el cas de Catalunya. Aquest és el seu cercle per a contextualitzar, i tots autors de la Safor. Exacte, és una generació dels anys 70 que tant a València com a Barcelona la seva obsessió era d'especular entorn del llenguatge, és a dir, de millorar la llengua. I en el cas del País Valencià, com comentava Esther, d'alguna forma de reinventar-se-la, perquè els referents que teníem de normativa eren escassíssims i els que n'hi havia pràcticament eren difícils de trobar. S'estudiava la llengua de manera clandestina, en llocs com l'Acadèmia Carles Salvador, per correspondència fins i tot, era una cosa prohibida. I aleshores, això es nota també en el llibre, una preocupació seriosa per fer de la llengua matèria literària i per encimbellar una literatura des del País Valencià i que siga homologable a qualsevol literatura nacional europea. I és un dels llegats que els devem com a lectors i com a autors. En el llibre trobem un dietari que no és inèdit, com O, que recupereu, afortunadament, i després una sèrie de dietaris inèdits. Una de les coses que més crida l'atenció quan llitges et enfrontes a Monjo, Monjo que va ser poeta, que va ser novel·lista, una novel·la molt important que se va fer en un moment determinat, com era Educar de hombres, però sobretot el que crida moltíssim l'atenció quan t'endinses dins de les planes d'aquests dietaris és que estan davant de literatura d'avantguarda. Desconeguda i molt important, que també es feia literatura d'avantguarda al País Valencià. Jo crec que m'agradaria que destacares este tema, sobretot en un dietari com l'O. Sí, és aquella època, podem parlar també d'una novel·la experimental com la que va fer Amadeu Fabregat, Folles fetes foc. Folles fetes foc, no? Era una matèria que els importava molt, la literatura, però en el cas de Monjo
hi ha una dicotomia, o més que una dicotomia, dos puntals sobre els quals pivota la seva preocupació literària, estètica. I una és la literatura en si i una altra és la vida quotidiana. Era un home que des d'una ciutat de la perifèria ben lluny de València es preocupa molt pels autors europeus, té connexions amb Catalunya perquè fins i tot va fer una tesi sobre Joan Perucho, coneix a Ana Maria Matute, Elias Canetti, a tots els autors catalans, no catalans, europeus. I d'altra banda, la preocupació i aquest acostament a la vida quotidiana. Ell parla de la pluja, parla de la migdiada, parla de també aquella herència rural que ja començava a caducar, aquell món rural que començava a perdre's i que ell encara vivia directament del seu pare, perquè la comarca de la Safor és una comarca de taronges, bàsicament és una comarca agrícola, ara és ciutat, però en aquella època era molt rural. I allò que aquell món, aquell paradís que estava perdent-se, ell el valorava molt i també el reflectís als seus dietaris. I el paisatge és una constant, el paisatge de la Safor, d'una manera molt poètica. Molt poètica, hi ha molts pobles presents i escenes de les converses també amb els llauradors, amb els pagesos, aquelles maneres de parlar també, perquè aquella preocupació lingüística també ell mirava de rescatar expressions que s'estaven perdent també d'alguna forma. Jo m'agradaria llegir-vos alguna cosa. Esta preocupació per la vida i per la literatura també va fer aforismes, que va ser una miqueta pioner en aquest sentit. En un aforisme que fa dels anys 80 diu: «Què en seria de terrible la vida sense literatura? Què n'és d'horrorosa la literatura sense vida?» Ahí es pot resumir una miqueta la seva dicotomia. I també una cosa que jo crec que el va relegar a l'oblit, o no a l'oblit, però a passar a una segona fila, i és que no es preocupava per destacar en la vida literària. I patia, gaudia i al mateix temps patia amb la literatura. Vos llegiré dos petits fragments que em semblen molt aclaridors. Diu: «M'encisa la literatura de tan lliure com és. Es tracta d'una de les poques parcel·les on encara s'hi pot plantar l'oriflama del somni sense cap mena de problema». Això és al setembre del 83. Seguit fa a certs nivells, però la literatura és també una mena de presó. Pot ser fins i tot partidària de l'esclavitud, almenys per a l'escriptor. En fi. Som ahí. Joan Monjo, o Dietaris Inèdits, Juli, plaer. Gràcies. I ara un tercer personatge. Si tant Joan Valls com Joan Monjo han tingut una trajectòria, però han estat uns grans desconeguts per al gran públic, la tercera personalitat, el biografiat que anem a parlar ara, és tot el contrari, perquè és una persona coneguda i mediàtica. Parlem en Josep Manuel Sanabdon, que és l'autor de Manuel Milián Mestre, resum biogràfic. Un Benic Arlando que parla d'uno del Forcall. Així és. Presenta a Manuel Milián, que possiblement és un conegut del gran públic. Sí, Manuel Milián suposo que és molt conegut del gran públic perquè és un tertulià habitual de Catalunya Ràdio, de TV3, fins fa poc de 8TV, de la cadena SER, però això li ha donat molta popularitat, però darrere té tota una trajectòria on ha estat en el món de la política, en el món del periodisme i en moltes altres mogudes. Anem a contextualitzar Manuel Milián i anem a contextualitzar la seva biografia. Ell naix al Forcall i és una persona molt lligada a uns determinats partits polítics. Exactament, sí, naix al Forcall i a mi particularment m'agrada molt el relat que fa ell de la seva infantesa, quan parla dels seus iaios materns, que són dos personatges com molt de novel·la,
i també ens parla de tota la tragèdia de la Guerra Civil, el que va significar en la seva família, que hi havia gent de les dues bandes, la vida del seu oncle, el que el va educar, Manuel Milian Boix, que era un capellà, un historiador molt important. I bé, després com que en la seva família hi havia molts capellans, acaba al seminari de Tortosa, i allí està 10 anys, però surt d'una forma molt accidentada perquè, donat la relació en la història i en la cultura que tenia permís de son tio, se rebel·la contra les coses que conten allà al seminari i surt. Després, quan deixa el seminari, va estudiar a Barcelona i així entra ja en contacte en el món de la política i, com bé dius, participa en allò que se deia abans dels partits polítics, associacions polítiques, o ara no recordo exactament. Estem parlant del franquisme. Estem parlant del franquisme, sí. Associacions polítiques, bé, no recordo molt bé, però se creaven una mena de coses parapolítiques o polítiques amb un altre nom. I molt verticals. Exactament. I a partir fan Reforma Democràtica de Catalunya, després Reforma Democràtica Espanyola, i d'ahir surt posteriorment Aliança Popular, que posteriorment serà el PP. Ell és un dels membres fundadors del PP, tot i que actualment es mostra molt crític en l'actuació del PP, sobretot en tota la qüestió del procés. També forma part en tractament el món del periodisme. De fet, la política va una mica a partir del món del periodisme. Comença a col·laborar de molt jove en el Noticiero Universal, posteriorment en el Diario de Barcelona, on se viu uns moments molt conflictius i ell l'agafa com a president del Consell d'Administració o com a conseller delegat. Després d'aquests conflictes passa a l'Express i finalment és un dels membres fundadors del País, és accionista del País i en un moment determinat arriba a ser accionista majoritari del País. I ahir en el llibre es conta que realment el País, la idea partix de Fraga quan era ambaixador a Londres de crear un periòdic pel seu projecte polític, però que després Juan Luis Cebrián va un dia dirigir una revista que es deia Gentleman, li fa un reportatge a Fraga queda absolutament fascinat per Cebrián i entre Cebrián i Polanco posteriorment controlen el periòdic i es fa un projecte diferent del que pensava fer Fraga. Això és una cosa que sé. I la seva vida dona moltes claus de lo que ha sigut després l'esdeveniment polític del país. És un testimoni de primera línia i sobretot també el que són els mitjans de comunicació. O sigui, Manuel Milian viu en primera persona i podem explicar moltes coses ara a partir de la seva biografia. Sí, així és. També, per exemple, viu en primera persona la tornada de Tarradellas. També un altre apartat del llibre molt interessant és la caiguda del comunisme, que ell també viu en primera persona des de 3 observatoris diferents, des del Vaticà, on té relació amb el papa Joan Pau II, posteriorment va estar uns anys als Estats Units i entra en relació amb gent de l'administració de Reagan, i ja quan era diputat al Congrés dels Diputats formava part de la comissió de la OTAN i això fa que conega a Gorbachev i posteriorment a Putin quan encara no era secretari, crec que de l'alcalde de Sant Petersburg en aquell moment. El llibre combina una part biogràfica en uns apèndixs molt interessants
fotogràfics, no? Sí. Aquest annex fotogràfic que acompanya el que és la vida de Manuel Milian Mestre. Com ha estat el treball d'elaboració del llibre i de creació del llibre? Sí, això en va... quines fonts hem comptat en la col·laboració de Manuel Milian i de la seva família? Sí, he comptat en la col·laboració d'ell. Vam tindre una llarga conversa un dia que em va contar tot el que s'explica en el llibre i després també ens va passar totes aquestes fotografies on està un munt de personatges que ell ha conegut al llarg de la seva vida i finalment hi ha un àlbum fotogràfic de Forcall i Morella, que són el lloc on va néixer i el lloc on va viure i el lloc on encara té les arrels i on va, tot i que ell viu a Barcelona, té casa a Morella i no oblida mai els seus orígens i les seues arrels. Això forma part d'una col·lecció d'Onada que es diu Gent Nostra. Així és, forma part d'una col·lecció que es diu Gent Nostra i Gent Nostra abarca el territori que va, podríem dir, des de Tortosa fins a Alcalà de Xivert, és a dir, el sud de Tarragona i el nord del País Valencià. Seria exactament la diòcesi de Tortosa. Diguem que la institució que ens queda a banda i banda que ens uneix ara és el bisbat de Tortosa, la diòcesi de Tortosa. Què te va interessar del personatge a l'hora d'abordar la biografia? És un encàrrec, el llibre? Sí, és un encàrrec que em fa l'editorial, però que bé, a mi també em va interessar molt perquè és un personatge molt curiós, perquè és molt polièdric. Hi ha qui el defineix com un conservador heterodox, perquè no respon, diguem-ne, al típic model, sobretot de la dreta valenciana, no? Ell se'n relaciona, té amics en diferents corrents polítics, ideològiques, i, en fi, és un... Tal vegada aquesta heterodoxa l'ha fet estar a soles? Potser sí, perquè, en fi, de fet, se'l va marginar del Partit Popular en quan ell volia una mica que també, en fi, que el Partit Popular comprenguera una mica el que és Catalunya i tot això i, en fi, no ho va aconseguir. Què creus que és el més interessant que descobrirà el lector d'un personatge tan popular com Manuel Milian Mestre? El lector en general, què li pot sorprendre més? Què li pot sorprendre més? D'aquest personatge tan polièdric, tan heterodox. Sí, jo crec que és precisament això, no? L'heterodòxia, en fi, sí, que no respon a un esquema del que tenim d'una persona així de dretes, sinó que ell se considera de dretes, però que és una persona de diàleg. De fet, el seu últim llibre va fer un llibre que es diu Els ponts trencats i que ell aboga pel diàleg, no? entre les persones. De fet, és que una cosa que ell diu que el va afectar molt va ser quan ell era jovenet, la divisió que havia fins i tot en la seva família. Per exemple, una anècdota que se conta en el llibre és que havia una dona tocant de casa de la seva iaia que a ell el volia molt, que li donava caramels i tal, i un dia sa mare li va dir: a casa d'aquesta dona no vagis més. I jo no vaig entendre res, però quan tenia 22 anys un dia va anar al poble i unes dones li van dir que s'havia mort sa tia. Diu: com que s'ha mort ma tia? I fins als 22 anys no va saber que aquella dona era tia d'ell i que el seu home era germà del seu avi i el havien afusellat per ser del Partit Comunista, mentre que el seu avi havia estat tancat a la presó durant la guerra precisament perquè era del bàndol contrari. I llavors això diu que això lo va impressionar molt i que sempre ha volgut buscar el diàleg entre les persones.
Josep Manuel Manuel Milian Mestre, uns apunts biogràfics, Juli Capilla, que ens ha portat els dietaris inèdits i els dietaris inèdits de Joan Monjo, i Esther Vizcarra, que ens ha presentat al poeta alcoià Joan Baix. Un plaer als tres i continuem construint i recuperant la memòria del País Valencià i les memòries de les nostres personalitats en tots els àmbits culturals i en tots els àmbits socials i polítics. Crec que és una cosa que ens fa falta. Així, en esta taula, en esta conversa a tres bandes que hem mantingut en un editor i en dos autors, acaba la participació valenciana en el dia d'avui així a Barcelona de la nostra collita valenciana, on al llarg del dia hem presentat les novetats editorials i hem fet un tast de la literatura en català que se fa al País Valencià. Hem parlat de novel·les, hem parlat de poemaris, hem parlat de literatura infantil i juvenil, hem parlat de biografies, d'assajos, hem parlat de Joan Fuster enguany que se commemora el 25 aniversari. Com se diuen aquestes coses i diguem allà baix, a l'any que ve més i millor. I bona diada.